famílies del Víctor Català? Avui estem aquí per presentar el taller de carnestoltes d'aquest any. Com bé sabeu, a l'escola ens agrada molt participar a la rua de carnestoltes del barri. Aquest any no es podrà fer, però això no treu que fem alguna coseta dintre de les possibilitats. Hem pensat fer aquest taller d'aquest plomall de nativa índia. És molt fàcil i veureu que no té cap mena de complicació. Us dic els materials que necessitareu. Una goma eva del color que vulgueu, amb o sense purpurina, jo l'he agafat en aquest cas dorada, sencera, una planxa sencera, perquè us ha d'arribar per poder fer el contorn del cap. Després necessitareu altres gomes eves de colorets per poder decorar el vostre plomall. Podeu escollir el que vulgueu, restes que teniu per casa o bé altres materials. Després necessitareu les plomes. S'utilitzen 10 plomes en total. En aquest cas vaig comprar un paquet on ja venien sortides de diferents colors. Si no les trobeu de diferents colors, podeu utilitzar un o dos i alternar-los també al vostre gust. També necessitarem llana, que segur que us va sobrar del nostre nan de Nadal. Doncs aquella mateixa llana ja us serveix. I per últim, l'adhesiu. Com sempre, jo sabeu que faig servir la silicona calenta, els papes i les mames l'hauran de posar ells mateixos, i si no, doncs podeu fer servir silicona freda, que costa una mica més d'enganxar. El taller el farem el divendres dia 29 a les 5:30 de la tarda. Com sabeu, en YouTube, en directe. També tindrem una altra activitat que es complementa amb el nostre plomall. Com sabeu, a la rua sempre fem una coreografia que ballem tots junts durant tota l'estona. I aquest any farem igual. Unes companyes de l'AFA han fet la coreografia, que també la penjarem al blog i la podeu anar ensajant. Quan ja tingueu el vostre plomall, fareu un vídeo de la coreografia amb el plomall i ens l'envieu de retorn a l'AFA i després farem una sorpresa per tots. A veure què surt de xulo d'això. Bé, doncs, ens veiem el dia 29 i passeu molt bé i prepareu-vos per ballar a tope. Vinga, adeu!